Aquest projecte va guanyar la beca Sanofi a principis d'any i ha sigut el punt d'inflexió per poder posar en marxa aquest projecte. Tindrà una durada de març 2022 a març 2023 i cada mes tenim una vacuna protagonista que és en la que dirigim totes les accions del projecte. Seguim dos objectius claus en aquest projecte. Per una banda, augmentar cobertures vacunals tant en població general com en professionals sanitaris i d'altra banda, augmentar coneixement sobre immunització tant en professionals sanitaris com en població general. En el projecte hi ha 12 persones implicades, 12 professionals assistencials més el suport del Departament de Comunicació, que ens hem dividit en 3 equips de desenvolupadors de projectes i una persona que fa de facilitadora del projecte. Per assolir l'objectiu d'augmentar coneixements amb la població general, fem servir difusió de la informació de la vacuna protagonista del mes a xarxes socials, a mitjans de comunicació, però sobretot ho fem a través de l'aplicació de pediatria, que és un altre projecte de l'organització amb qui hem generat sinergies i durant un any treballarem plegats i es publicarà cada mes a l'avís de la vacuna del mes, es publica la infografia de la vacuna protagonista i un vídeo de fake news en la seva secció de que no t'enredin. Per assolir l'objectiu d'augmentar coneixements amb els professionals ho estem treballant amb 2 línies. Una primera línia, una formació que ens agrada dir de butxaca, perquè és una formació de videocàpsules que reben els professionals que s'han apuntat a la formació a través de Telegram i consta de 4 videocàpsules per cada vacuna, per tant cada mes reben 4 vídeos, més al final de mes reben un link de Kahoot que és el que fem la prova de coneixements adquirits durant aquell mes. Com tots els professionals no estan inscrits en aquest curs, el que hem fet específicament pels professionals de primària és que les reunions organitzatives que fan mensualment en els seus centres es presenta la vacuna del mes, s'entrega la infografia i a més en el relax els hi pengem una cartelleria específica de la vacuna protagonista en què explica el repte sobre aquesta vacuna. Per augmentar el tema de cobertures, el que intentem fer són accions molt específiques i depèn de l'objectiu que vulguem aconseguir. El que fem és que l'equip desenvolupador tria quina és l'acció que pot millorar alguna de les cobertures i depèn de quin sigui el perfil a qui ens volem dirigir la seva població diana, podem fer webinars, podem fer tallers, podem fer cartes informatives, podem entrar tríptics als centres escolars, podem fer SMS, podem fer trucades proactives, tot dependrà de quina població diana ens ajustem. Fins una altra.